La Diputació suma. Nosaltres, a l'any 1987, va ser la primera actuació que vam fer la xaranga tal com sona. Ja feia un any o any i mig que ensaiàvem, que ens vam reunir pues, un sector de jovenets que llavors estàvem aquí al poble, i cada setmana ens reuníem un dia o dos i ensaiàvem. Ara ensaiàvem una cançó, l'altra, i al final ens va sortir una actuació aquí al poble, l'any 1987, per a Sant Joan, i els membres de la xaranga érem 6 noies i 6 nois. Això és el que som els fundadors que van fundar la xaranga el 1987. I van fer incorporacions de músics que tenia la banda municipal de Paüls, els vam anar agafant d'allí, que eren nois joves que començaven llavors, els anàvem formant, i sempre hem tingut una continuïtat de gent, però tots del poble. Tots músics creats d'aquí, de la banda de música de Paüls. I això doncs, mos ha fet una pinya, mos ha fet una força, que tots som d'aquí, tenim una furgona, pugem tots damunt la furgona i d'aquí mos anem a actuar allí en siga. Igual actuem als pobles del costat de nostre, que mos anem a actuar a pobles de Madrid, que de Barcelona, que de tot arreu. Allí actuem per tot arreu que mos lloguen. A la pandèmia el que va passar és que se van suspendre totes les actuacions. Inclús els assajos no van poder realitzar cap mentre va estar la limitació de mobilitat. Després van poder anar recuperant alguna actuació quan van anar baixant les restriccions, però mai ha sigut com abans. O sigui, vam tindre unes 80-90 actuacions l'any anterior i l'any de la pandèmia ben just vam arribar a les 10 actuacions. I vam intentar practicar virtualment, però no, mai és el mateix que estar un assaig totes les persones juntes. Inclús vam fer algun vídeo passant a algun poble perquè tinguessin algun record de nosaltres, ells, però no és mai el mateix. Recalcaria que estem molt agraïts per l'ajut de la Diputació, perquè ens ha suposat poder pagar totes les despeses fixes, tals com el lloguer dels locals, les assegurances, les ITVs dels vehicles i bona part de totes les despeses fixes que teníem durant tot l'any. Nosaltres els donem el servei de tot. Quan arribem al poble pel matí, fem la diana, despertem a la gent, fem una volteta pel poble, llavors pues, portem l'Ajuntament i Pubilles a missa, els anem a buscar a casa, sortim, també donem el servici que fem sardanes, fem jotes, a cada poble toquem la jota que és seua, d'allí, tenim ja tots els pobles del voltant i d'algun més, que ja toquem la seva jota. Llavors, per la tarda, doncs, els pobles fan a festes bous, els altres fan jotes, els altres fan ball, també fem balls de vermut, fem despedides de soltera, i de solter, claro. Fem xaranga per la nit, a les 4 del matí, quan acaba el ball, i, bueno, el nostre servici és este. Carnavals, reis, cabalgates, ho fem tot. La Diputació suma.